avui em toca presentar, seran 10 minutets. Primer dic que el senyor Josep Florensa i Brillas, que té un nom d'aquí, és mestre jubilat, però des dels 50 anys ha estat treballant en la recerca i investigació de, sobre la història i el paisatge i les costums i tradicions i evolució de la població d'Esplugues. Ha escrit articles, ha publicat algun llibre sobre el passat agrícola. Aquest és l'últim, que és molt interessant perquè és tota l'evolució en gràfiques de la població de tot Esplugues. Avui es parlarà exclusivament de lo que és canvi de LED. Jo tenia aquí a la introducció, d'alguna manera m'agradava parlar de poble, encara que no, molta gent no estem d'acord. Jo tampoc estic d'acord perquè ha estat separada sempre de l'altre poble. Però en realitat ha estat un poble una mica tancat i la gent d'aquí pues, li agrada estar aquí i no li agrada anar cap allà. I avui és un dia extraordinari perquè ha vingut un munt de gent de l'altra zona del pont. I això us vull agrair molt, molt, molt que hagueu vingut a Can Vidalet. Aquesta és la veritat, vull dir que és el meu sentiment ara. Ara jo volia parlar una mica de lo que és la immigració, perquè jo considero que Can Vidalet és un poble o un barri d'immigrants. I la prova està que ja us explicarà que abans no hi havia gairebé ningú i se'n va omplir. I ara ho veieu i és un barri populós, alegre, molta gent al carrer, que tothom es coneix, per això dic que és com un poble, i és veritat. També l'altra part, cada un dels barris de Esplugues són com un poble, a més que això és una cosa també defensiva de la població, perquè fa caliu, no? I és més acollidor. Aleshores, la gent és de molts orígens, en diferents cultures. En la seva majoria, a dalt i aquí algun que altre, jo, per exemple, no han vingut per millorar la seva carrera, sinó per oferir una vida millor per a les seves famílies, sigui quin sigui el seu origen. Els nouvinguts pateixen un desarrelament terrible, terrible, i molts de vosaltres, si heu vingut, i ja s'ho veuran, però us recordeu, el desarrelament és terrible perquè és deixar tot i vindre a una aventura que desconeixes. Després, per això, com que tenen por també a aquesta aventura, a aquesta gran ciutat, a aquesta gran mole, tenen tendència a agrupar-se. L'efecte crida ara no és important com abans, perquè ara, encara que és hi hagi un efecte crida, perquè l'emigrant quan arriba a un lloc sempre dirà que està molt bé, perquè si ha pagat tota la família, si ha fet tot el sacrifici de vindre amb tota la família, després li costa molt reconèixer que ha fracassat al principi. I aleshores l'efecte crida sí que sí. Però és una cosa mínima perquè ara està la globalització i les xarxes i l'internet i la gent ve perquè està desesperada de viure on està vivint. I per això ve, però no per l'efecte crida. Són coses que per la meva experiència, sabeu que soc pediatra i he conegut a molta gent i un poc sé, no l'he sentit jo perquè jo no he sigut una emigrant econòmica, però he sabut el que la gent pensa i sente. Després, per cultura o per idees morals, religioses, o perquè en el seu poble la gent, o sigui, hi ha molta mortalitat infantil, la gent que ve té tendència a tindre molts nens. Després se baixa. Una vegada que estan aquí i s'estableixen, baixa aquesta natalitat. Però tenen. Aleshores, clar, la gent que està aquí sempre s'ha sentit envaïda. No sé si és invadida o envaïda, és que ja no sé, bueno, és igual. En català, en algunes paraules, no les sé. Va? Aleshores, se senten que ja han vingut a competir amb ells. Abans, als anys 60, no hi havia res a compartir, però ara sí que hi ha possibilitats, hi ha vivenda, hi ha subvencions, hi ha ajudes, i la gent se sent que ha de repartir i de compartir. I això
La veritat és que moltes vegades crea un rebuig que sol ser soterrat, perquè és un sentiment que senten, però és un sentiment que no és ètic ni és vergonyós, poden acusar de racista, però en realitat existe. I això és una cosa que hem estat vivint generació tras generació i onada tras onada d'emigrants. I això s'ha d'entendre molt per saber com és un... I el sacrifici que fa tothom, els que estan aquí i els que arriben, perquè és un sacrifici comú que al final pues, porta a un enteniment i a que bueno, pues, que les coses se solucionen d'alguna manera. Després, a poc a poc la gent s'ha anat adaptant, lògicament. La gent que va vindre als anys 60-70 ja són grans, i han hagut onades, ja parlarà el Florença de com ha evolucionat, de com ha hagut l'intercanvi de població, sobretot aquí a Can Vidalet, que s'han anat gent i han vingut altres. I únicament dir, tenir en compte, que de tot això, la gent que està aquí i la gent que ve, ningú té la culpa. Té la culpa les guerres, les injustícies, la misèria, la pobresa, les dictadures, del signe que siguin, el capitalisme feroce, que l'únic que fa és espoliar zones com l'Àfrica, per exemple, que és rica en recursos, i la gent és pobre i acaben en les pateres, vull dir, per pura desesperació. O sigui, d'això és, diguem-ne, el món, nosaltres possiblement no podem solucionar, però ho hem de tindre clar, que la gent quan ve aquí és per buscar una vida millor. Bueno, i ara deixo el Josep. Bona tarda a tothom. Jo la meva intenció és poder parlar uns 40-45 minuts i intentar acabar perquè vostès parlin. Jo no sóc d'aquest barri, jo sóc d'Esplugues de tota la vida. Des de molt petit sempre havia vingut aquí per diverses raons, però vostès, molts dels que esteu aquí, sou del barri i sou els que viviu dia a dia al barri. Alguns segurament que estareu aquí des de fa 50, 60, 80, deu haver-hi gent que fa 100 anys, que farà 100 anys quan es van començar a establir les primeres cases. Llavors jo el que vull fer és explicar tot aquest procés fins als anys 80-90. El que és evident és que no ho explicaré tot perquè no he fet una història de Can Vidalet, però el que succeeix, a mi em passa el següent. Jo fa 6 anys vaig començar a investigar per fer aquest llibre, L'evolució demogràfica d'Esplugues. I recollint dades, va arribar un moment que vaig tenir molt clar que havia de dedicar un capítol exprés a una sola barriada, que és Can Vidalet. Can Vidalet, pels motius que explicaré a continuació, és un barri molt important demogràficament i per tot el que ha passat al llarg d'aquests 100 anys d'història. Alguns d'aquí són joves, alguns són recent vinguts, i el que hem de conèixer, no nosaltres, vostès ho coneixen en primera persona, altres que vivim a l'altra banda del torrent potser ho coneixem en tercera persona, però la gent que vingui al futur, doncs que sàpiga la història del barri. Molt bé, el present. Esplugues té 45.000 habitants, 46, 47.000 en aquests moments. És a dir, el barri de Can Vidalet avui en dia té 14.150 habitants, el 1980 havia tingut 17.000 i avui en dia és el 29,7% de la població. Això és un fet singular. Si vostès comparen amb la resta de barris, la Plana i el Centre són els altres dos barris que hi ha un gruix més important de població. Els altres barris són molt més minoritaris. Els que estan a la muntanya tenen molt poca densitat pel tipus d'urbanisme que tenen. Però Can Vidalet i la Plana i el Centre hi ha una gran densitat de població. Posat en gràfiques, es veu clarament a la dreta, de color blau, el que és avui en dia. Aquestes dades estan preses just abans de la pandèmia. Això és amb xifres
en tants percents. Llavors, ens anem al passat. Sabem que sobre el segle XVIII, 1800, el gran propietari del barri era el baró de Vilagaià, que era i és els propietaris de la masia de Can Clota. Can Clota abastava la majoria del barri de Can Clota, Can Vidalet, i passar de la carretera cap a dalt un bon tros. Quan el 1765 es fa la carretera general de Madrid a Barcelona i a França, el propietari va començar a vendre. I el 1800 i escaig, això no podia dir exactament les dades, farà cosa de 12 anys l'arxivera municipal d'Esplugues, la senyora Marta de Planell, va fer una conferència per explicar aquests orígens. Llavors, en aquells moments, es va desprendre d'aquesta part d'aquí i ho va vendre el que seria la família Vidal i Ribes. El nom de Vidalet ve de la família Vidal. És el diminutiu. És el baró de Vilagaià, se'n diuen de l'As de cognom, i aquest canvi es produeix a partir d'aquell moment. Després tenim quatre grans famílies, quatre grans propietaris, que n'hi ha més després, però més petits, que són la família Vidal i Ribes, que seria tot el parc de Can Vidalet amb les tres grans masies, amb les tres cases, que no són masies, que ocupen tot el seu espai, llavors tots els solars que havien d'allà, de la masia cap avall, cap al carrer Molí, cap avall. Després ens trobem els Comtes de Fígols, que és on hi ha l'escola Matilde Orduña, allà hi havia una masia, que era Cal Totó. Cal Totó, penso que es tira a terra als anys 20 o als anys 30, no ho sé exactament, i allà doncs, posteriorment es construirà als anys 60, als anys 70, l'escola Matilde Orduña. Aquests eren molt minoritaris. Llavors, la família Sorts eren els propietaris de la barriada de Pelegrí, al sud del barri. És a dir, originàriament a Can Vidalet hi havia dos barris, la barriada Vidalet i la barriada Pelegrí. Un fill de la família, per tant d'una germana, es diu Pere Pelegrí i Sorts, va heretar aquestes terres a la dècada del 1920, com avui en dia es fa a molts llocs, els propietaris de les terres fan un procés de venda de terres, fa el parcel·la i fan les ventes. Entre el 1920 i el 1930 edifica les petites casetes que encara queden. El que passa que en aquells moments Esplugues era més gran. Avui en dia acaba el carrer Llevant i Esplugues acabava dos o tres carrers més avall. Durant el segle XX, a la dècada dels 30 i els 40, hi ha diverses permutes de terres entre l'Ajuntament d'Esplugues i Hospitalet, que per motius que desconec hi ha una reducció del territori d'Esplugues. I després la família Ferrer, que és Can Cervera. Can Cervera té una propietat de 30 hectàrees, és un terreny important, que té una llenca, un tros molt petit de terra que puja cap a Can Vidalet, que després amb una fotografia ensenyaré el que ocupa. Aquesta fotografia està feta el 1910, és de Can Clota, de la piscina. La pineda correspon al parc de Can Vidalet. Aquí és més frondosa, però al fons de tot es veuen tot arbres, fileres, que jo intueixo que bé són ametllers o oliveres, i espai adequat entremig que hauríem plantar cereals. Eren camps, tot eren camps, no hi havia res al 1910. Aquesta és una evidència. Jo he tingut altres fotografies fetes al 1920, a les mans que no les tinc, no estan aquí, que tota la banda de Matilde Orduña, cedres, tot allò, tot camps conreuats. Aquesta fotografia és la primera fotografia aèria que es fa d'Esplugues i a tot l'estat espanyol. El 1946, a l'exèrcit nord-americà, per l'estat espanyol, fa una fotografia de tot el territori. Això es fa al mes de febrer, perquè és quan hi ha menys núvols, fa més fred, no hi ha tanta humitat i les fotografies queden bé.
i aquest és un tros, el tros que correspon a canvi de LED. Està marcat en color groc la part de dalt, que és canvi de LED, la part de baix és la barriera de Pelegrí, i tot el que hi ha banda i banda són camps. Això, aviam, això d'aquí és el torrent on passa l'autopista, ai, la ronda. Això d'aquí és el parc de canvi de LED. Això d'aquí és tota la barriada. Això és el carrer Molí, això era el camí del Molí que portava l'Hospitalet, i tot, mireu, tot, 1946, que ja feia 20 anys que existia el barri, tots són camps. I això d'aquí ja és l'Hospitalet, el que s'està edificant a la barriada de Pubilla Cases. Aquí, això d'aquí és una bòbila, i això d'aquí són els primers carrers de la barriada de Pelegrí. Aquesta llenca d'aquí era propietat de Can Cervera, i aquí, aquest solar que hi ha aquí, corresponia al que abans he dit que era Cal Totó i que corresponia al Comte de Fígols. Jo per reconstruir el procés d'edificació i construcció del barri vaig fer servir una eina, el padró municipal. El padró municipal del 1924 no hi ha ni una casa edificada a Esplugues, en aquest barri. A canvi de LED. 1924. Clar, aquí no es veu bé perquè es veu molt petit. El primer punt és un punt vermell, i en canvi és possible que vostè discrepa. Ah, vale, és a dir, el padró del 1924 figura que no hi ha ningú. Els carrers no hi són i no hi ha cap casa. El que sí que sabem després és que vaig agafar el padró del 1930, que és el següent, i allà figuren les cases en què diu els veïns que hi viuen, i diu les famílies, quants anys fa que estan aquí. Llavors, fent una resta, diu aquest veí fa 6 anys o fa 5, faig aquesta correlació. El punt vermell, que és el primer, 1924, hi han 4 cases. El punt, és que no es veu bé aquí, bueno, hi ha una degradació del vermell cap al blau, fins que és el 1930. Llavors, carrer Ave Maria, carrer Ricard Güell, carrer Sorts o Llevant. El carrer Llevant es deia Sorts per la família dels propietaris. El carrer Sant Carles, que és Hospitalet avui en dia, i el carrer Orient, que també era Esplugues i que és Hospitalet avui en dia. I l'Ave Maria, no, i el carrer Mar, que fa frontera entre els dos. Llavors, aquestes serien les primeres cases. I aquest espai d'aquí, tal com indicava la foto el 1946, 20 anys després, està buit. El que sabem és que hi havia una bòbila, i sabem que hi havia un edifici, que no tenim cap referència escrita, que se li deia la Casa Grande, que no hem pogut, amb l'arxivera, amb la Marta de Planell, no hem pogut esbrinar qui hi havia, però sabem que hi havia un edifici en forma de U, bastant gran, que havien veïns, però un edifici bastant gran per l'època. No sé, al costat de la, per sobre la bòbila? Per sota? Per Pere Peregrí? Bueno, no, sabem que hi ha referències a les actes municipals, però ni al padró ni en lloc més hi ha més referències. No hem pogut reconstruir les històries d'aquestes persones. Jo el que vaig fer va ser reconstruir aquesta evolució demogràfica. Això és un llistat que aquí no es pot llegir, que en el llibre el tenen, que diu aquestes persones, aquestes primeres 50, no, aquí hi ha 40 cases o 50, d'on venen? Jo vaig apuntar noms i cognoms i vaig apuntar l'origen. L'origen l'explicaré d'aquí un moment. Molt bé. 1930. Això és tota la població d'Esplugues. Ens fixem en la part de color verd fluix, aquest verd tirant a groc,
que Esplugues té el 1230 i el Canvi de Let té 279 habitants, 72. El 1936, 294. 298 el 1950. 1950, tot plegat fa 70 anys. Espluga, ahir, Canvi de Let no arriba, mirin, entre el 8 i el 6% de la població. La població activa eren 93, 84, 100, 121 persones. Eren molt poc, bueno, era una part, era entre el 30 i el 40%, 1950 eren el 40%. Era població molt jove que venia de la resta del que li dic el Llevant de la península Ibèrica, que és tant Catalunya, País Valencià, la Franja de Ponent, Múrcia i Almeria. Múrcia i Almeria són els primers castellanoparlants que arriben a Catalunya. Llavors, tota aquesta població, molt jove, en edat de recent casats, en edat fèrtil, tenen molts fills, venen a Esplugues, o com passa el mateix Hospitalet, i s'instal·len en aquesta barriada. Tal com ha dit abans l'Hermínia, no estàs aquí, tota la població que durant dècades ha anat venint a la barriada sempre va ser població molt jove, amb edat laboral, en edat d'estar casats, de tenir molts fills, i tothom va anar millorant la seva vida aquí, en aquest barri, o saltant posteriorment, anant a uns altres llocs. Llavors, aquestes són les piràmides d'edat que he fet comparativament amb Esplugues. La primera és el 1950, quan el barri estava constituït. El taxi que hi ha al mig és Canvi de Let. O sigui, Esplugues té la població que té. Aquestes puntes que surten per aquí, que surten cap a fora, és població jove en edat d'estar casada i majoritàriament immigrats que venen de fora, i aquesta punta d'aquí que creix són els fills que corresponen a tota aquesta gent d'aquí que estan en edat fèrtil. El 1970, quan ja s'ha produït la segona onada migratòria, que d'aquí un moment us explicaré què és això de les onades migratòries, que ha vingut la gent de la resta de l'estat espanyol, la població de Canvi de Let augmenta. Un barri tan petit com Canvi de Let, en territori, tenia el 47% de la població. 47. Esplugues tenia 29.000 habitants i el barri en tenia 13.000, 13.500 o 13.800, ara no m'ho sé de memòria. Una exageració. És a dir, quasi la meitat d'Esplugues vivia aquí. D'aquí van venir tot un seguit de problemes, de reivindicacions socials, de problemes polítics que l'Ajuntament d'aquella època va intentar solventar com fos possible, però era un procés dialèctic entre tres bandes, entre la població que venia a Esplugues, que venia patint amb unes condicions sociosanitàries i culturals i educatives delicades, un urbanisme deficitari i que reivindicaven la millora de la seva qualitat de vida amb una situació política en plena dictadura, i tot això, doncs, com es gestionava? Era un procés, com ha dit l'Hermínia, de reclamar. El 1991 és el 33%, però per què el 33%? Però resulta sí que aquí, quan és el 93%, hi ha més habitants que allà. Què ha passat? Que la resta d'Esplugues s'ha anat ocupant el territori, s'ha anat edificant a tot arreu. I aquí, en aquesta piràmide, fixin-se el bé, oi que he dit que aquí és la immigració que arriba a Esplugues, 1950? Aquesta és la inicial. Aquí Esplugues només té 5.400 habitants. Aquí té 29.000. O sigui, multipliquem-ho per 6. I mireu, tota aquesta punta d'aquí. Població immigrada en edat fèrtil, sense sistemes anticonceptius. Tenen molts fills. Venen amb un model reproductiu diferent que el de català, amb més fills. Població augmenta. Mireu, menors
de 5 anys. N'hi ha moltíssims. Ens anem al 1991, que la societat catalana i espanyola ha canviat les seves pautes reproductives, ha canviat radicalment tot. Mireu la població. Els matrimonis ja tenen un o dos fills, para de comptar. A partir de l'any 2000 vindrà la tercera onada migratòria, la onada internacional de la gent que ve de fora amb unes altres pautes. I tot va canviant. Aquests fills, aquests que estan aquí fora, ja no és gent que ve de fora, sinó són els fills d'aquests que s'han fet grans, s'han passat 20 anys i estan aquí dalt. Molt bé, moviments migratoris d'Esplugues. Poso tres situacions. Tradicionalment Esplugues era un poblet molt petit, de 1.000 habitants, 1.500, fins al 1.910, era un poble agrícola, canvi de let no hi havia res, tot eren camps, i la gent que venia a Barcelona i venia en aquest cas d'Esplugues eren de la resta de Catalunya. Això era Esplugues el 1925, quan ja s'han creat les primeres cases. Canvi de let era això d'aquí, les dues cases, la família Vidal i Ribes, i tot aquest sistema de camins que hi ha aquí, avui en dia són camins, avui en dia des dels anys 60, 60 anys, però abans havien estat uns canals d'aigua que la família Vidal i Ribes, igual que el parc de Torre Blanca a Sant Feliu, a través de la seva mina d'aigües que arribava a Esplugues, feia servir com un parc evidentment molt vell, molt bonic. Jo tinc companys que ho han conegut això i diu que bé, que era així el 1960, quan poc abans ja es van dessecar els canals aquests i després s'omplen de terra, es reblen. I aquí hi ha les primeres cases de la barriada de Canvi de Let, i aquí baix estaria la barriada Vidal. La primera onada migratòria, a partir del 1920 comença a arribar, del 1910, perdona, comença a arribar gent de la resta dels països catalans, de València, de l'Aragó, del sud de València, i arriben de Múrcia i d'Almeria, entre el 1920 i el 1936. Esplugues passa de tenir el 1915 1.500 habitants a tenir-ne a la República 3.500. La població ha augmentat un 250%. Segona onada migratòria, del 40, abans, quan s'acaba la Guerra Civil, el 39 fins al 56, la població és pràcticament estable. Es passa de 3.600 habitants a 5.400. Augmenta a poc, però és per creixement vegetatiu. Però el 1953-56 comença la gran onada migratòria de la resta de l'estat espanyol. Població que ve d'un territori agrícola amb uns costums diferents, i en el cas d'Esplugues la població augmenta per 10. En el cas de Canvi de Let, entre 1950 al 1970 la població es multiplica per 17, el 1.700%. O sigui, el que va passar en el barri aquest és increïble. O sigui, numèricament és increïble, i els que ho veu viure-ho té aquesta justificació. El 1980 es para, hem arribat a la democràcia, comença una nova dinàmica política de reequilibri entre els territoris espanyols, i la immigració es veu aturada gràcies a una millora econòmica de molts pols a l'estat espanyol i de moltes millores d'infraestructures que permet un desenvolupament més homogeni per tot el territori. Llavors la gent no té aquelles necessitats tan primàries de fugir, de millorar. A l'any 2000, perdoneu, he dit que la segona onada s'acaba el 1980. Del 1980 a l'any 2000 aquesta onada s'ha parat, però tal com us he ensenyat abans a la piràmide d'edats, he comentat que apareixen els anticonceptius i les famílies comencen a tenir molts pocs fills. Això genera que hi hagi una piràmide d'edats invertida, en què hi ha molt poca canalla, hi ha molts pocs nens, i es produeix un buit demogràfic.
aquest fet que no hi ha en els països desenvolupats, la gent té molts pocs fills, un o dos, dona peu a senzillament que la gent que ve de fora tinguin feina aquí, perquè és que no hi ha prou mà d'obra per les necessitats que hi ha. I llavors hi ha un moviment migratori successiu que és molt petit. Mireu, és del 25% la població en aquests moments Esplugues és del 20% de la població de la resta de l'estat espanyol, i aquesta població, la meitat són hispanoparlants, l'altra meitat són d'altres llengües i d'altres llocs del món, principalment de Centroamèrica, Sud-amèrica, Àfrica, l'Àfrica subsahariana, negres i magrebis, del resta d'Europa. En el cas d'Esplugues hi ha immigració alemanya per tot el nord, tota la part nord del municipi, del Pakistan i xinesos. Aquesta seria la població a grans trets que arriba a Esplugues i que conviuen en el barri. I això vol dir un procés de substitució. Gent a nivell concret, gent que vivia al barri aquí o en altres llocs d'Esplugues, que s'han anat a viure en altres llocs, i aquells habitatges que estan construïts són ocupats, llogats, comprats per altra gent que ve de fora. I és un procés, el procés que va seguir la onada migratòria de la segona onada migratòria, ara l'està efectuant la tercera onada migratòria o internacional. Aquests processos d'immigració, aquí en diré molt ràpid, aquesta població que venen al barri, concretament al barri, el 1936, de 294 persones, 260 són de l'arc llevantí, i de la resta de l'estat espanyol només n'hi ha 21. Això són els oficis del que treballaven. Vull dir, la gent que ve a treballar, que venia a aquest barri, bàsicament eren treballadors en el sector secundari, la indústria. I la indústria, això és el 1930, és a dir, n'hi ha 11 persones dedicades al sector primari, 21 és el secundari, a la indústria, ja ho diu, paletes, peons, i bueno, i el sector terciari. Una població jove, en edat fèrtil i activa, però això s'accentua en el 1950, en el 1950 passa una cosa igual, 6 persones en el primari, 86 en el secundari, ja hi ha molta més gent que treballa a la indústria. Hi ha una demanda molt gran. A partir del 1956, fins al 1950, Barcelona, Esplugues, Hospitalet i Barcelona es canvia com a gran ciutat. Es transforma i necessita molta mà d'obra. Tota aquesta barriada, tot aquest continu urbà que va de Can Vidalet, Pubilla Cases, la Florida, la Torrassa, Coll Blanc, aquest continu urbà que avui en dia té la màxima densitat de població d'Europa, urbana, urbanísticament, i això és un disbarat, són pràcticament 40.000 habitants per quilòmetre quadrat, sense espais verds amplis. Això es va construir durant els anys 56 al 80. Es necessitava, no hi havia màquines a la construcció, es feia mà, no hi havia les grues i els sistemes mecànics que avui en dia existeixen, i això implicava, ocupava tota la població de la construcció i oficis adjacents, fusteria, electricitat i tota una sèrie d'aspectes. Can Vidalet, explico el mateix, però mireu què ha passat a Can Vidalet. De 13.445 persones que té Can Vidalet, de l'arc llevantí és una tercera part, 4.000 persones, però de la resta d'Espanya en té 7.954, 8.000 persones. El 66% de la població de Can Vidalet ja ve de la resta d'Espanya. Aquest any, el 1970, la població d'Esplugues, el 36,8% de la població són andalusos i extremenys. Però clar, que siguin andalusos extremenys vol dir que són de fora, ells, potser els que han vingut, però els seus fills,
seus fills són catalans, són d'aquí. A partir d'aquests moments, la població nascuda fora de Catalunya va decreixent. Per què? Perquè la gent immigrada ja són d'aquí, són catalans, i els seus fills són nascuts aquí. I estrangers? 169, 1970, molt pocs. Aquí explico, mireu, aquí només diria una dada. Aquí és la gran industrialització. El 73,5% treballa a la indústria. És aquest reclam, aquesta necessitat industrial. I aquí només voldria comentar la part que hi ha aquí baix. Estudiants. Aquests 13.000 habitants, hi han 2.334 estudiants. No hi havia escoles per tanta canalla. A canvi de dret, no hi havia escoles. Hi havia criatures que es quedaven sense escolaritzar i molta canalla que havia d'anar a estudiar a l'Hospitalet. És quan sorgeixen el fenomen de les acadèmies de pis, que n'hi havia bastantes aquí i a Pobella Cases, i moltes famílies es trobaven en la necessitat, a més jo ho he vist això en el padró municipal, que porten el fill a aquesta escola, el fill a aquella altra, i separats perquè... i moltes criatures que estan sense escolaritzar. Educació infantil, 2.243. Perdoneu, infantil, primària i comerç. En aquella època hi havia el comerç. Estudis universitaris, 10. Inexistent. No escolaritzats, 1.570 persones. Poden ser nens petits de 0 a 4 anys. I mestresses de casa, 3.400. Això és de l'any 70, just fa 50 anys, quan Esplugues, Can Vidret, comença a canviar. Evolució de la població de Can Vidret. Torno a posar això numèric que he posat abans. Can Vidret, això és la d'Esplugues, d'aquesta fila d'aquí. Can Vidret, el 1960 té 5.319. La població s'ha multiplicat per 17. Aquí, 1970, passa de 5.000 a 13.000. De 13.000 al 1971, 17.000. I a l'actualitat ha baixat una mica. Llavors, la població d'Esplugues, això representa que Esplugues és el 8,4, el 7,2, 6,7, 45, 40, 45, 35 i 29. Població activa, que per mi això és important, és població molt treballadora. Aquí es passa, ja ho diu aquí els números. Tot això que he explicat fins ara és la part més pesada, més feixuga, més numèrica. Llavors aquí vaig a explicar la part més històrica, que aquí potser algunes persones després voldran fer intervencions o no. És a dir, davant de tota aquesta pressió demogràfica i té unes conseqüències urbanes en el creixement del municipi, i vol dir que hi ha una necessitat de serveis sanitaris. Inicialment la població d'Esplugues i de Can Vidret, en aquells anys, als anys 50 i abans, no hi havia els CAPs. Evidentment els CAPs es creen com a tal a la dècada del 1980, i el que havien eren consultes de metges particulars que als anys 50, 40, 50, 60, tot sovint tenien, aquests metges atenien en els seus domicilis particulars les seves consultes. Hi havia el que se'n deien les iguales. Aquests metges es podien trobar en que tenien una consulta particular pagant, una consulta de la Seguretat Social, una consulta de mútues. Llavors, clar, havien aquests tres sistemes que convivien i la gent anava on podia. La gent de Can Vidret, inicialment, què tenia més a prop? Esplugues o Pobella Cases? Pobella Cases estava més a prop. Llavors, de Pobella Cases es desplaçaven els consultoris que hi havia al carrer Belchite i al carrer Albéniz a fer les consultes mèdiques d'allà. Després, posteriorment, això m'ho he pres de memòria, anaven posteriorment a la plaça Eivissa, que es va crear un consultori als anys 60. Això els que anaven a Hospitalet. I els que anaven a Esplugues pujaven cap al centre. Durant els anys 60-70 va haver-hi una consulta del doctor Illa, que estava al carrer Montserrat. Jo de petit anava allà, i allà hi havia la cua al carrer Montserrat
Can Rovira, doncs allà la gent, i la gent anava doncs amb el doctor Poblada o allà en fos. Cadascú triava el metge que podia i allà, bueno, les coses doncs es feien com podien. A la dècada del 1900, quan ja s'entra la democràcia, es crea el 1969 es crea la Seguretat Social, es crea un sistema sanitari universal, que la primera necessitat és crear consultoris. El problema d'aquestes poblacions que vam créixer de manera tan desmesurada en un període curt de 20 anys, que els ajuntaments i els municipis estan desbordats, s'ha de crear uns dispensaris en condicions higièniques i arquitectòniques, i no hi havien, no hi eren. En el cas d'Esplugues no es crea el de Can Vidalet fins al 1994 i oficialment inaugurat el 1995. Llavors el que es crea el 1980 al carrer Pere Peregrí, un consultori amb uns baixos de pediatria, eres tu? Tu? I el de Medicina General. Vale. I després al carrer Antoni Gaudí, l'altra consulta de pediatria, ho he dit al revés. Llavors tenen aquestes dues consultes que perduren fins que es crea el cap de la bòbila que atén a dos comunitats diferents, Can Vidalet i Esplugues. Perdoneu, Pobilla Cases. Serveis socials, en aquell període del 1956 al 1972, aquests 16 anys, és un caos absolut. La població de Can Vidalet es multiplica, és molt gran. Llavors hi ha unes necessitats molt, molt primàries de gent. Gent que migra amb unes condicions molt dolentes, que la gent, hi ha barraquisme al barri, i la gent treballa del que pot i menja del que pot, perquè marxen del seu lloc per motius molt variats. Però aquí la vida no és fàcil, com no és fàcil la vida dels que actualment, des de l'any 2000, estan venint cap aquí. Llavors es produeixen molts fenòmens, i a nivell social, jo vull parlar de tres persones, tres dones importants per mi, que van ser pioneres en l'àmbit dels serveis socials, que des d'una perspectiva estrictament particular i anònima, van fer una feina molt important. Va ser Mercè, ara no me'n recordo, està escrit al llibre, que treballava a la parròquia de Can Vidalet, i ella des d'allà va estar fent, a la parròquia de Pobilla Cases, i va estar fent assistència social. Vale, no, però és la de Pobilla Cases. Llavors, clar, molta gent de Can Vidalet anava cap a Pobilla Cases perquè hi havia serveis, hi havia qui ajudava l'altre. Llavors, això per un cantó. Hi havia una altra senyora, que era la Mercè Grilles, que era la meva tieta, que treballava des de la parròquia d'Esplugues i era la responsable de la secció femenina de l'Ajuntament d'Esplugues, però clar, li feia una feina que jo l'havia vist en primera persona. I després hi havia una altra persona, per mi molt força interessant, amb una altra perspectiva, no religiosa com les dues anteriors, sinó política, era militant del PSUC, que era Mercè Mestres, que des de l'Associació de Veïns, amb el seu marit tenia una activitat molt important política, i ella feia també una activitat des de l'Associació de Veïns d'assistència a moltes famílies. Això és el que jo he llegit en el llibre que va fer en Vicenç Conde, que va publicar-lo fa 10 anys, 10 o 15 anys, sobre la història de Can Vidalet, però que abarca de la transició democràtica del 1970 al 1980, i explica totes les lluites veïnals que en van haver-hi a la barriada. Llavors, són tres dones que es van dedicar a aquesta tasca social fora del seu horari laboral, amb la voluntat d'ajudar els altres. El 1972 l'alcalde, el Josep Català, els diu, i és molt lògic, el que fa és professionalitzar aquesta tasca. Li diu a la meva tieta, li diu a aquella altra senyora, li diu: aparteu-vos, que aquí ha d'haver-hi un professional que desenvolupi aquesta activitat. I des de llavors l'Ajuntament té els serveis socials que efectuen la seva feina,
com correspon, que després avui en dia hi ha voluntariat a Càritas, i en altres llocs segueix fent aquest voluntariat avui en dia de manera important. I a l'aspecte educatiu, canvi de LED es va veure desbordat de manera important. Si la població es multiplica per 17, imagineu-vos el panorama. Abans ja he fet un esment que van aparèixer les acadèmies de PIS. Hi havia l'escola Albéniz, no, l'escola Santa Teresa, Pere Pelegrí. Vale. Era una escola pública completa de dos línies per curs que tenia un barracó al carrer, o sea, un edifici que era Santa Teresa al final de Pere Pelegrí, que després va ser l'embrió de l'escola de formació professional i després em sembla que va ser ambulatori o algo así. I ara és una hamburgueseria perquè han fet pisos. Després, a la dreta, hi havia un callejón a la dreta, que era el final de Esplugues, havia un barracó de l'escola, després en el carrer Galvany havia un pis en aules i en Palos Santos, en el que és ara Matilde Orduña, havia un barracón que correspondia a l'escola Isidre Mat, o sea, a l'escola Vidal Pelegrí. Y la Vidal Pelegrí en el año 75, mediados del 75, pasó en bloque al Matilde Orduña. I llavors durant els anys 70 i principis del 80 es van anar construint totes les escoles públiques. Sí, però en la mesura que les públiques obren, ja. Clar, però en la mesura que l'escola pública es va edificant en aquest període de 15 anys, Joan Maragall, Matilde Orduña, Canvi de LED, Eugeni d'Ors també, el Vicente Vives, clar. Llavors aquests el que fan és que el que permeten és acollir tota la població, aquells 2.000 nens que estaven per escolaritzar, que estaven escolaritzats d'una manera o altra. I gent que havia d'anar a les acadèmies de Pubilla Casas, que jo també conec casos. Llavors tot aquest procés es va anar solventant d'aquesta manera. A partir dels anys 90, que comença a créixer la població infantil, es van tancant escoles. Una cosa molt curiosa d'Esplugues és que no hi havia institut. Va començar l'Institut Joanot Martorell en la reforma educativa, però com a escola experimental. Per tant, era una escola preciosa, petita, amb professorat elegido, que lo curiós del cas és que gairebé tota la població escolar del barri no anava al Joan Martorell, venien de Barcelona al Joan Martorell, perquè era un institut experimental. Gràcies, Gregorio. Ell, el Gregorio, durant 25 anys va ser director de l'escola Isidre Martí, però abans havia estat treballant aquí al barri. De jove va començar a treballar aquí al barri de Can Vidalet. Llavors, aquests serien els aspectes. Jo he fet un resum, després hi havia un aspecte important, i és que en aquest creixement a vegades caòtic a nivell urbà del barri, entre els carrers Galvany, Hortènsia, hi ha 4 o 5 carrers que van aparèixer, es van fer moltes autoconstruccions, passatges, que eren barraques, avui en dia en diríem barraques, i llavors que estaven dins de les illes. Ahir vaig passar però encara hi és, n'hi ha un que encara hi és, i llavors clar, llavors l'Ajuntament el que ha volgut fer durant molts anys ha sigut intentar fent desaparèixer aquest tipus d'habitatge per edificar altres coses. La qüestió és que sempre va ser el mateix: quan s'elimina un tipus d'edificació d'aquesta mena és on poses la gent. Aquesta és la imatge d'abans, fixeu-vos bé com era l'any 1946. 1965, 20 anys després, tot
tot està tira enrere. Tot això són camps, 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 per aquí, 1900, 20 anys després, tots els camps estan plens. Això és la barriada. Aquí estan construïdes els 62 cases, els deien cases, eufemisme, eren barraques, de la riada de Terrassa, Rubí. Això d'aquí és l'autopista en construcció i això, mira, Hospitalet que es menja Can Vidalet. I ara ja comencem a passar totes les diapositives. Carrer Molí. Carrer Molí. Suposo que això és la part central, no? Carrer Ave Maria. Carrer Ave Maria. Carrer Galvany. O sigui, carrer Maladeta, les dues fotografies són carrer Maladeta. Aquesta fotografia és interessant perquè allò que he comentat, 1967 és el 45% de la població d'Esplugues. El 35% de la població són canalla, menors de 15 anys. I aquesta foto es veu. Molta, clar que pot ser fet al migdia a l'hora que els crios van a menjar a casa. Les barraques, a l'acte d'inauguració, la Guàrdia Civil protegint les autoritats. Inauguració de 56 habitatges provisionals. Carrer Molí, a l'any 63. Aquí, la Rambla de la Mercè, el solar on es va construir, on som nosaltres. Aquí és on som nosaltres ara. El carrer Vidal i Ribas, a dalt, estan construint-lo. Aquí la part de baix, aquestes fotografies són fetes per mi a l'actualitat, són fetes fa un any. Aquestes les vaig fer per una intenció. Igual amb el temps desapareixen i hi ha pisos al seu lloc. I això és un testimoni que ha de quedar. Fixeu-vos que es construeixen, pràcticament no tenen fonaments, és una planta baixa, no sé si a l'interior tenen jardí, i són pisos que tenen 100 anys. Són casetes que tenen 100 anys. Una humitat impressionant, suposo. Carrer Pere Pellegrí, carrer Llevant, abans carrer Sors, en honor a la família que eren els propietaris de les terres. Carrer Llevant. Jo em penso que aquí m'he equivocat un nom d'un carrer. Em penso que sí. M'he donat compte que no tenia fet això. El carrer del Mar, carrer Sant Carles, ja per tant estem a Hospitalet, però havia sigut Esplugues. Carrer Sant Carles també, i aquí vaig fer un popurri de quatre fotografies que l'Hermínia i el seu marit, el Jordi Casals, em van donar, en què hi ha la placa del president Jordi Pujol a la inauguració que es va fer l'any 95, a l'edifici actual, l'entrada, i llavors a la placa actual, perquè aquesta l'han retirada, i aquesta del de CatSalut, llavors poso cap la bòbila, Can Vidalet, Pobilla Cases, i ja està. I jo el que voldria és que... La meva intenció agosarada és donar una visió global del que és el barri, sense ser del barri. Això és molt atrevit, però penso que havia de quedar escrit per la història del nostre municipi d'Esplugues. I donat més encara que la singularitat demogràfica del barri. Ha sigut una cosa força bona el que has fet i el que has indicat aquí. Però com has dit aquí a Can Vidalet, hi ha una coseta aquí a la noia, sap de què va la cosa. Sí. Hi ha un carrer que volen canviar el nom, que és el carrer on visc, el carrer Vidal de Ribas. Per què ho canvien? No, és una cosa diferent a la que estàs dient, eh? Però bueno, però va força bé perquè hi havia una qüestió que havien d'investigar, d'esbrinar, per veure si aquest Vidal de Ribas era d'aquest senyor que realment era un negrero, que traficava amb senyors. Es venia com si fossin bèsties. I
estem pendents de que l'Ajuntament es pronunciï en aquest aspecte, perquè canvi de dret hauria de canviar de nom si ve d'aquí. El carrer lo canvien per una noia que era fantàstica, que era psicòloga, matemàtica, i la van assassinar catòlics a la sigla, fa la sigla 4, que era la Apàtia d'Alexandria. Bé, res més, però tot el més força bé i felicitats. Gràcies. Sabeu vosaltres si al carrer Vidal i Ribas abans hi havia un refugi que sortia a la torre? Perquè jo l'he vist, eh? No t'ho sabria dir. Pues això, no sé si estava tapat o què, perquè jo l'he vist, perquè era el petit que hi havia al costat. Un refugi de la Guerra, un sí, refugi de la Guerra Civil. A Esplugues hi havia diversos refugis. A Can Clota, suposo que canvi de dret també, però jo no sé, la senyora Marta de Planell, que és l'arxivera, que ella ha fet un treball, fa temps que ha fet un treball i està fent sobre canvi de dret, ella deu tenir més informació. Però jo... Quan jo era... No, jo quan era petita i vivia al costat, i hi havia un senyor que vivia allà, i una vegada que van deixar oberta la porta, van ficar unes quantes, van veure, era un passadís amb habitació, però van fotre de seguida per al carrer. També podria ser una edificació, no, és a dir, una de les coses que es fa a Esplugues, a Can Vidalet i a Can Clota, és que són grutes, a fi al cap per viure. És a dir, a la Guerra Civil es fan refugis antiaeris, que es fan grutes, però després aquestes grutes es fan servir com a habitatges. Es transformen en habitatges. Sí, sí. Clar, jo no li puc dir. En temps de guerra, jo sé que passava, sortia un senyor que treballava al Neguin, a la torre, passava per sota i es ficava a la seva casa i vivia al davant. Bueno, les grutes existien. Jo vivia a Can Cargol, allà teníem gruta i tota la zona antiga del poble hi havia grutes. Bueno, les grutes eren les fresqueres, eren les neveres d'avui en dia. I a tot arreu hi ha fresqueres, no? Que és la gruta, sí. Però clar, no li podria dir. Alguna... Vostè? No. Bueno. Ha quedat tot molt clar. Bueno, tu? Bueno, doncs, jo els dono les gràcies per la seva assistència. Si algú de vostès vol comprar el llibre, el tenim aquí. Si el volen fullejar i el creuen adequat, doncs hi ha un capítol dedicat a Can Vidalet, però clar, Can Vidalet és una part d'Esplugues, llavors, bueno, doncs això, res més. Doncs molt agraït per la seva assistència i content que els hi hagi agradat.